L'endemà, a la reunió dels partits Proconsulta a Barcelona, Artur Mas, en roda de premsa, ha anunciat el que per a ell i per al seu partit han estat les conclusions d'una reunió que va durar més de 3 hores i on la unitat entre els partits d'esquerres va sortir més escaldada que mai. Mas ha assegurat que no hi haurà consulta, però sí hi haurà pregunta. Mitjançant una via participativa, assegura que posarà els locals, les urnes i les paperetes. L'alcalde, Joan Ramon Casals, ha parlat amb Molins Televisió i ha donat la seva opinió de la compareixença de Mas. Afirma estar satisfet del president i que continua complint amb el compromís pactat el passat novembre de 2012 i el passat desembre, on es va donar el tret de sortida a la clara pregunta acordada per tots els partits Proconsulta al Parlament. Ha trobat un sistema, ell i el govern, perquè el poble de Catalunya pugui pronunciar-se i pugui opinar el dia 9 de novembre amb una consulta a la població per un sistema participatiu que és perfectament vàlid per saber el que la gent pensa i donarà sortida, per tant, en aquesta voluntat. I a més, el que ha quedat molt clar és que hi ha una força política, que és la que hi representa, un govern que està determinat a tirar endavant el procés pel dret a decidir, perquè tothom pugui decidir o no si vol la independència del nostre país, i a més ha posat el repte, que és així, de demostrar totes les forces polítiques si pensen més amb el país, que és el que toca, o hi ha algunes que es posaran evidències i pensen més amb el seu partit polític que no pas en el que realment són els interessos de la gent i que puguem votar. Vam donar per fet que no es votaria el 9 de novembre i el president Mas ha demostrat un cop més ser un líder d'estat, un estadista, com es diu, un estadista de Catalunya, i el que ha fet és justament diguéssim, complir amb el compromís que va demanar la gent el novembre del 2012, complir amb el compromís que van prendre les forces polítiques del Parlament el 12 de desembre de l'any passat i donar sortida a la pregunta que va acordar el Parlament de Catalunya. Tot i així, sembla que el que ha sortit més malmès de tot plegat ha estat la unitat entre els partits d'esquerra i el govern de la Generalitat. Encara que Artur Mas hagi assegurat que el consens no està trencat, sí que ho està descartat. Em sorprendria molt negativament que hi haguessin forces polítiques que no estiguessin diguéssim, disposats a donar suport a tota aquesta proposta de votar el dia 9 de novembre i de fer una llista conjunta per unes plebiscitàries reals que només es poden fer amb una llista unitària, amb un únic sol punt, que vol dir que si aquesta llista treu més del 50% dels vots, vol dir que la gent de Catalunya vol el sí. Des d'un punt de vista de tots els partits polítics i de la unitat que tant ha intentat preservar el president Mas, l'han trencat la resta de partits. Per tant, ara tots s'hauran de pronunciar realment respecte al que volen. S'ha acabat poder tenir màscares en el qual amagar-se realment la seva verdadera voluntat. Tothom tindrà l'oportunitat de donar suport a votar el dia 9 i tindrà l'oportunitat de poder formar part d'aquesta llista conjunta, que és la que ens pot garantir la independència. Ara que cada partit, que ha arribat l'hora, ja que no han volgut preservar a l'unitat, ha arribat l'hora que cadascú realment es descari i digui realment si està a favor de Catalunya i a favor de la independència, o el que juga és a defensar els interessos purament del seu partit. Casals ha coincidit amb Mas que el que ara toca és seguir treballant pel país i pel que volen els catalans i catalanes. Txema Urquijo, portaveu de Gesto por la Paz, ha protagonitzat la darrera conferència inclosa en el marc del projecte Ciutats Constructores. S'ha fet a la sala d'actes de la Federació Obrera de la Vila davant d'una desena de persones. Ciutats Constructores de Pau és un projecte conjunt entre la Comissió Catalana d'Ajuda als Refugiats, l'Institut de Drets Humans de Catalunya i amb la participació de diversos municipis catalans i d'altres institucions i entitats, que de fet el que volen és donar a conèixer la feina dels activistes per la pau i ajudar a conscienciar la ciutadania de les ciutats participants sobre la necessitat d'integrar la defensa de la pau en la nostra tasca quotidiana. Urquijo, portaveu de Gesto por la Paz i director de Drets Humans al Departament de Justícia del Govern Basc i assessor de la Direcció de Víctimes del País Basc, ha reflexionat sobre el concepte de pau i què podem fer per assolir-lo.
Yo creo que no, aunque entiendo perfectamente la pregunta, pero creo que no. Y es una cuestión que se ha planteado ya en más de una de las charlas y los debates que hemos tenido. Porque no concebimos la paz solamente como un objetivo, sino como un camino a recorrer. Es decir, siguiendo un poco la filosofía gandhiana, es desde la paz, desde la que intentamos construir justicia. Es decir, desde métodos no violentos. Por mucha situación de desigualdad que haya, hay una apuesta clara por los métodos no violentos. Desde la convicción de que construir con violencia va a tener un resultado mucho peor a largo plazo, en un futuro, para cualquier sociedad. Cualquier sociedad que pretenda construir un edificio sobre la violencia, como dice Meir Magalit, col·lapsarà. Ara bé, en un clima social i polític complicat, a vegades es fa difícil. Lo que pasa es que justamente nuestro trabajo debe ser, o nuestro compromiso es, intentar transformar esas mentalidades. Intentar transformar una situación, un estatus, conforme al cual se da la desigualdad. Eso no es un trabajo fácil. Eso, el ejemplo más claro es el de Israel y Palestina, donde hay una amplísima mayoría de la sociedad judía, por ejemplo, que no está por la labor de plantear ningún tipo de cesión, ningún tipo de generosidad con los palestinos. Y eso plantea una situación realmente difícil y complicada. Sin embargo, es justamente el mérito de los pacifistas judíos y palestinos su apuesta por unas vías no violentas, desde la convicción, como he dicho antes, de que es la única posibilidad de obtener una solución justa al problema. Es difícil, pero hay que tener en cuenta que la no violencia no es una actitud pasiva de poner, cuando te dan una bofetada, poner la otra mejilla. La no violencia es una forma de lucha. No se trata solamente de dar testimonio de lo que estás, de lo que piensas, de lo que dices, intentar cambiar una mentalidad. Se trata también de actuar. No se trata de estar pasivo, sino de actuar. Pero actuar con unos métodos que respetan en todo momento la dignidad del ser humano y que, por lo tanto, no usan la violencia. Porque es solamente desde ahí desde donde se puede construir. ¿Difícil? No, dificilísimo, muy difícil, pero es una apuesta clara y que se ha demostrado históricamente que tiene logros, y no son pocos. El País Basc va assolint poc a poc aquest estat de pau permanent. Se va evolucionando lentamente en sentido positivo, muy lentamente. Disfrutamos ahora mismo de unas cotas de paz y de libertad como no hemos tenido en décadas. En este momento. Ahora es una situación imperfecta todavía. Podemos decir que no se asesina, podemos decir que no se atenta, podemos decir que no hay chantajes económicos, pero tenemos que decir también que quedan muchas tareas pendientes. Queda todavía pendiente la cuestión de la memoria. Tenemos que hacer memoria de lo que ha sucedido y tenemos que hacer políticas públicas de memoria que nos permitan construir una narración para generaciones futuras que deslegitimen la violencia y el terrorismo, es decir, que expliquen claramente que nunca hubo justificación para el uso de la violencia a la hora de defender proyectos políticos. Y también tenemos que terminar el proceso de reconocimiento y reparación de todas las víctimas que ha habido en las últimas décadas en ese contexto de violencia política en Euskadi, porque son, por supuesto, las víctimas de ETA, que cuantitativamente son el mayor número y cualitativamente son muy importantes, pero también ha habido víctimas de otros grupos terroristas que actuaron en nuestra sociedad en los años 70 y en los años 80, grupos de extrema derecha, grupos incluso parapoliciales, y también ha habido víctimas de vulneraciones de derechos humanos cometidas por fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado, por algunos agentes de fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado, en una actuación ilegítima en el ejercicio de su fuerza. ¿Y qui hauria o qui ha de treballar perquè tot això es compleixi? Yo no voy a recomendar a nadie lo que tiene que hacer. Yo vengo a explicar una experiencia en la que he participado, en la que he sido, bueno, pues un coprotagonista o un impulsor o algo por el estilo. Y probablemente para que se puedan entender algunas cosas de las que han ocurrido en Euskadi, donde afortunadamente podemos hablar en este momento de un conflicto que ya empieza a formar parte del pasado, que al menos en su expresión más dramática y más trágica, que es la vulneración del derecho a la vida y el derecho a la integridad física de las personas, ya no se produce. Por tanto, yo creo que es una satisfacción poder hacerlo desde ahí. Y vengo a contar en concreto una experiencia que a mí me parece que es muy importante porque supone, por un lado, la participación de las víctimas como agentes constructores de paz, como agentes promotores de la reconstrucción de relaciones sociales en una sociedad muy quebrada por la violencia, y por otro lado, porque supone la evidencia de que es posible recuperar a todas las personas, incluidos a los victimarios, a las personas que han cometido estos delitos, que es posible recuperarlos para la ciudadanía siempre y cuando tengamos la convicción de que todos tienen derecho a una segunda oportunidad. ¿Qué piensa sobre el proceso sobiranista que vive actualmente Cataluña? Lo primero de todo
es en decir que tenéis que estar, que estáis orgullosos, supongo, y tenéis motivo para estarlo, porque habéis sido capaces de promover una movilización, una aspiración política importante, que ha llegado mucha gente, que ha supuesto la movilización de mucha gente, y lo habéis hecho de una manera pacífica, absolutamente pacífica, por métodos inmaculados desde esa perspectiva, ¿no? Y eso no siempre es fácil. Que no haya habido ni una sola noticia de alteración de orden público o algo similar en ese tipo de movilizaciones y en ese tipo de reivindicaciones que se sostienen en el tiempo es motivo para estar orgulloso y supongo que responderá un poco a vuestra cultura y a vuestra tradición de diálogo y de pacto. Mi deseo es que sigáis muchísimos años orgullosos de eso mismo, que suceda lo que suceda en un futuro, sigáis orgullosos de seguir canalizando de la misma manera. Porque yo no puedo dejar de pensar que este camino lo recorrimos también nosotros. En la sociedad vasca en su día puso en marcha un proceso de que iba hacia una consulta donde se intentara conocer cuál era la opinión de Euskadi en general respecto a una posible independencia, y ese camino acabó en el Constitucional, con la sentencia del Constitucional, se cerró aquella puerta y ahí se acabó todo. Se acabó todo porque no había un movimiento ciudadano detrás de esa iniciativa política que fuera objeto de frustración, porque no había realmente una expectativa que ilusionara al conjunto de la ciudadanía vasca. A diferencia de lo que sucede en Cataluña, donde sí hay un importante sector social, donde es justamente el movimiento ciudadano el que se ha convertido en motor del propio proceso, yendo los partidos políticos a rebufo, y eso va a suponer que cuando os ha dado el portazo, cuando os termine de dar el portazo el Tribunal Constitucional, utilizando, por cierto, la misma sentencia o los mismos argumentos jurídicos que con el proceso nuestro, que con el asunto, famoso asunto de la consulta del Lehendakari Ibarretxe, vais a veros en una situación de potencial frustración. Es decir, hay mucha gente que está creyendo que esto va en serio, que puede ser el momento, el ahora es la hora, o como lo digáis vosotros, y yo no sé cómo va a aceptar la gente que ese proceso no va a concluir como mucha gente espera. Ara fa uns dies que l'equip de govern va aprovar el pla de mobilitat urbana a la vila. Aquest pla planteja diversos escenaris de futur per a la mobilitat de la ciutat, com la de pacificar els carrers, el compliment de la qualitat ambiental, la reducció del soroll del trànsit, en definitiva, acordar les estratègies de mobilitat sostenible. Doncs bé, com a resposta a l'aprovació d'aquest pla, la formació d'Iniciativa per Molins de Rei ha presentat 3 al·legacions al pla. Ho ha fet en roda de premsa el regidor i portaveu adjunt del grup municipal, Lluís Carrasco, que ha explicat a Molins Televisió els incompliments que per al grup municipal té el pla. La primera fa referència a la participació ciutadana. Hi ha unes regles del joc molt clares i indiquen quin és el sistema de participació que s'ha de fer, comptant amb les entitats veïnals des del començament, tant des de la fase de diagnosi, és a dir, què és el que està succeint en aquests moments amb la mobilitat a Molins de Rei, com amb la fase de prognosi o propostes, que també es debateixen amb les entitats. L'Ajuntament i amb el Pla de Mobilitat, amb la memòria del Pla de Mobilitat, s'indica que l'única participació que s'ha produït va ser l'any 2005, quan aquest govern no estava governant, i per tant no hi ha hagut participació real amb l'elaboració del pla, per la qual cosa és nul, creiem, justament perquè aquesta absència de participació va en contra de l'esperit de la llei de mobilitat, que és la que regeix l'elaboració d'aquests plans. La segona al·legació va entorn als objectius ambientals i socials del pla. Asseguren, no es compleixen. Les propostes d'aquí al 2020, mantenint la circulació innecessària de vehicles per les zones peatonals. És a dir, nosaltres entenem que per poder complir els objectius ambientals no podem permetre que hi hagin reserves de circulació pel centre de la vila, és a dir, els exemples més clars són el carrer Major i el carrer Rafael de Casanovas. El carrer Major, el tema és especialment greu perquè, a més, tenim ubicat un aparcament de zona blava enmig del carrer Major, és a dir, a veure, si hem de limitar el pas de vehicle, doncs no podem posar un aparcament de zona blava enmig del carrer Major i, evidentment, s'ha de restringir molt el pas dels vehicles, la qual cosa no vol dir que no hagin de passar els que tinguin que passar. L'altre exemple, i és claríssim, és el cas del carrer Rafael de Casanovas. Si bé hi ha una proposta d'una petita restricció en un dels trams nous que s'han fet entre del carrer
Miquel Tort, del carrer Rubió i Horts fins al carrer Molí, aquest sí que s'intenta restringir, però segueixen passant cotxes, com passa al carrer Carril, perquè no se'n prenen de totes les mesures que s'haurien de prendre, ens trobem que el tram que va des del carrer Barraquer fins a la plaça de la Creu són zones que de permanent circulació de vehicles. I per últim, una tercera al·legació demanant que s'incorporin al Pla de Mobilitat Urbana de Molins totes aquelles mesures possibles entre les 166 previstes en el Pla d'Actuació per a la Millora de Qualitat de l'Aire, en la que Molins de Rei està inclosa dins dels 40 municipis de l'àmbit metropolità de Barcelona aprovat pel Govern de la Generalitat al setembre de 2014. El que demanem amb aquesta al·legació és que s'incorporin totes aquelles mesures que siguin viables a Molins de Rei per aconseguir que, sobretot en episodis d'alta contaminació atmosfèrica, es puguin prendre mesures determinades. Per exemple, mesures determinades són limitació de circulació de vehicles per determinats carrers per impedir que la contaminació sigui major, o, per exemple, mesures com, per exemple, la gratuïtat del bus urbà, aquell dia o aquells dies mentre estigui funcionant, s'estigui produint els episodis de contaminació. Aposten, per tant, per demanar al govern municipal que paralitzi el procés i que es torni a fer de nou amb la creació d'un Consell Territorial de Mobilitat. El passat divendres es va celebrar la presentació oficial del Club Atlètic Ingressa per a la temporada 2014-2015. Un acte que va servir, a més, per a inaugurar de forma burocràtica la primera fase de la remodelació que l'Ajuntament de Molins de Rei està portant a terme al voltant de les instal·lacions del camp Ricard Ginebreda. Aquesta fase inicial, cofinançada amb l'Àrea Metropolitana de Barcelona, ha conclòs amb la construcció d'una petita graderia. Vestidors, magatzems i despatxos també han sigut remodelats per optimitzar els serveis per a la pràctica esportiva dins les instal·lacions del barri del Canal. Avui fem aquest gran primer pas per tenir aquesta zona de serveis, aquesta graderia, aquests vestidors com es mereix l'entitat, i que acte seguit, doncs, en el proper mes, continuarà la segona fase per tal que aquesta instal·lació es vagi fent més gran, sigui nuclear en els equipaments esportius de Molins de Rei i, per tant, ens faci visualitzar el que és el compromís amb la promoció de l'esport i amb la dignificació d'aquestes instal·lacions esportives. Una peça cabdal per la qual ha tingut molt pensament i s'hem trigat temps en dissenyar aquesta obra, que és fer que l'obra fos de revitalitzadora del barri també i estigués, en comptes d'esquena al barri com estava fins ara, estigui de cara al barri i convidi a accedir al Parc del Llobregat, convidi a accedir a la instal·lació, ens creï un espai públic davant de la instal·lació de connexió amb el barri del Canal, ens creï una zona, un passeig i una zona infantil d'accés a la instal·lació, i tot això és el que farem a la segona obra, que si tot va bé finalitzarem d'aquí aproximadament uns 6 mesos. Per tant, tot hi és perquè després pugui aparèixer la tercera fase, que és la que serà la cirereta de la instal·lació. És una instal·lació que ara mateix en el seu futur tindrà més ús i per tant hem de dimensionar tot l'espai públic també en funció d'aquest augment de l'ús, que voldrà dir que estem potenciant encara molt més l'esport. L'acte va iniciar-se al voltant de 6:45 de la tarda amb la convocatòria oficial dels més de 200 esportistes amb els que compta l'entitat. Sota un cel amenaçador s'arreplegaven sobre la gespa del Ricard Ginebreda els 13 equips que defensen la samarreta blanquiblava aquesta temporada. Els nens, els més neguitosos, corren, salten, juguen, mentre els entrenadors n'esguarden amb cura. A la graderia, familiars i aficionats proven les noves instal·lacions. A primera vista, una petita grada que pel moment no acollirà més d'un centenar d'aficionats. Però divendres era un dia de festa i la llotja arreplegava diferents personalitats rellevants del consistori i el món de l'esport. L'alcalde, Joan Ramon Casals, el regidor d'esport, Xavi Paz, el president del club, Ramon Sicar, l'alcalde de Pallejà i exjugador del club, Ismael Álvarez, i fins i tot un representant de la Federació Catalana de Futbol. L'acte s'iniciava al voltant de les 7 de la tarda amb una presentació especial per part de Roser Ramoneda, responsable d'esports a l'Ajuntament de Molins de Rei. Un per un desfilaven els diferents jugadors dels equips prebenjamins, benjamins, alevins, infantils, juvenils i femenins, juntament amb els diferents responsables tècnics.
Menció especial té la presentació de l'equip amateur masculí, que desfilava acompanyat dels nanos més menuts de l'entitat. L'equip femení és una altra història. Tot i ser un club modest, l'amateur es troba competint en una digníssima segona divisió. Tot un premi per a un dels clubs referents en futbol femení de la comarca. Però no tot és competitiu en l'equip, i és que darrere hi ha històries molt curioses per a ser explicades. Relacions familiars entre mares, filles i germanes que acaben per fer d'aquest equip un grup més compacte si es cau. No, ha sigut perquè a mi m'agradava i ja està. Després es va apuntar ella. I tu per què jugues? Ja t'hauries d'haver jubilat, almenys en futbolísticament, no? Sí, però me gusta y esta temporada será la última. Y ya está, espero. Pero entonces juegas porque te necesitan y esta será la última. No, juego porque me gusta. Lo que pasa es que ya me doy cuenta que no puedo dar como la jovencita. Després, la foto oficial de tots els integrants d'aquesta entitat històrica al municipi. La celebració s'havia convertit en una autèntica festa de l'esport, tot i que la pluja acabava per fer acte de presència, interrompent fins i tot els discursos de les diferents celebritats convidades a l'acte. El missatge que els he llançat a tota la gent ha sigut molt clar. Són els tres compromisos que té l'Ajuntament de Molins de Rei. Primer, amb el club, com s'ha demostrat, posant les instal·lacions al nivell que es mereixen ja en aquests moments. Segona, el compromís també amb l'esport de Molins de Rei, perquè això és una primera fase del que ha de ser una instal·lació esportiva per Molins de Rei que acabi de completar totes les necessitats que tenim dels esports que ens falten. I l'últim i tercer compromís, però també el més important, és sobretot l'aposta clara que fa l'Ajuntament de Molins de Rei amb el barri del Canal i, per tant, també amb la millora de Molins de Rei. De manera que el conjunt de tots aquests esforços que està fent l'Ajuntament de Molins de Rei, que són una realitat perquè els tenim aquí darrere, però són una realitat perquè el mes que ve segueixen les obres per continuar amb aquest punt, voldrà dir que haurem aconseguit amb tot això una de les transformacions més importants dels últims anys de Molins de Rei. Però, com dèiem, no només la presentació de l'equip era el motiu de la gala. Les diferents personalitats feien cua de la zona de Llespa per endinsar-se en les reformes de les noves instal·lacions. En una visita guiada personalitzada, observaven amb diligència les noves construccions, austeres però funcionals. Tot per donar un nou aire a una construcció utilitària i pràctica que potenciarà encara més, si escau, l'esport al municipi. Estic content amb tota la gent de Molins de Rei, però és veritat que especialment la gent del barri del Canal i encara més especialment tota la gent que històricament ha estat vinculada al futbol Incresa. Però per tant, per què? Perquè aquests vestuaris que veiem i aquestes graderies que estan aquí darrere realment feia anys, però molts anys, que se'n parlava, que el club ho demandava i per fi s'ha pogut fer realitat. Ningú es creia que realment això acabaria sent una realitat. Doncs, per tant, quan després de tanta reivindicació, tantes ganes de que es faci, pots fer possible que sigui una cosa física, que la gent ja estigui utilitzant-la i que estigui funcionant, realment és molt satisfactori, doncs, per l'Ajuntament i per mi especialment com a alcalde. Música